Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. I way, I seas, Bas Positivo na, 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 na. i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. trobem una setmana més amb aquest concurs del Pica Lletres i ja sabeu aquest concurs que està de moda entre els alumnes de secundària i avui ho fem i ens acompanyen aquí en el nostre plató a l'Escola Tau, al grup B, això vol dir que ja varen tenir el grup A i estan representats per la Lali, el Max i l'Ester. Un aplaudiment per ells, sisplau. plau. L'Escola Tau ja sabeu que venen de Sant Cugat. I també, per l'altra banda, l'Adri, la Nadine i la Meritxell, que venen de l'Institut Gors, que en aquest cas el grup A, això vol dir que rebrem també el grup B, ells venen de Cerdanyola, un aplaudiment per ells. Ah! I el picalletres d'aquest concurs, que el que té són 5 nivells i algunes proves entremig barrejades per tal d'intentar treballar, aprofundir amb la nostra llengua, i nosaltres ho farem tot de seguida, tot Ara comencem i ens anem ràpidament, sense parar al nivell 1. Nivell 1 ja sabeu que són paraules ben lletrejades, 10 punts per paraula ben lletrejada i màxim de 5 lletres, verbs amb infinitiu i no hi ha homòfons. Lali, comencem per tu, sempre per la meva dreta i la teva primera paraula que has de defensar és núvol. Núvol. N-U amb accent, B-O-L. Molt bé, Lali, has començat molt bé. Vinga, Adri, la teva primera paraula és aquesta. Pinxo. Em pinxo. P-I-N-X-O. Molt bé, Adri. Paraula per, per en Max. Max, la teva paraula és dieta. Vale. Um, la paraula. Ah, dieta. D-I-E-T-A. Eh, fantàstic. Molt bé, compta amb els dubtes en veu alta, eh, perquè pot ser que repeteixis alguna, alguna lletra. No passa res. Nadine, continuem amb tu. Paraula del primer nivell. Últim. Últim. U amb accent, L, T, I, M. Molt bé. L'Ester acabarà el primer nivell pel que fa referència al seu equip amb aquesta paraula. Poder. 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 P-O-D-E-R. Molt bé, Esther. I la paraula que tanca el nivell 1 és la que defensa la Meritxell amb aquesta. Vinga, Meritxell, que te la llenço. Fleca. Fleca. F-L-E-C-A. Molt bé, Meritxell, molt bé. Doncs tenim el nivell 1 molt tranquil, perquè ja veieu que tots estan al seu lloc, els comodins també, doncs continuem. Anem cap al nivell 2. I el nivell 2 ens dona la possibilitat de guanyar 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 8 lletres, vers amb infinitius i no hi ha homòfons. Lali, paraula del nivell 2, la primera és la que tu defenses, és galeria. Galeria. G-A-L-E-R-I-A. -e Molt bé, fantàstic. Adri, la teva paraula és aquesta, ratera. Em... La, porra, la porra... Ratera, ¿ver? te la repeteixo. Ratera. R-A-T-E-R-A. -e Molt bé. Max, paraula per tu del nivell 2. Sensació. Sensació. S-E-N-S-A-C-I-O, amb accent tancat. Molt bé. Nadine, és el teu torn, i ho és en aquesta paraula. Després. Després. D-E-S-P-R-E, amb accent tancat, S. Molt bé. I ja torno a estar aquí, Esther, amb aquesta paraula que et llenço, que és complir. Complir. C-O-M-P-L-I-R. Molt bé, Esther. Ah, mira, mira. Meritxell, paraula per tu del nivell 2. Tanques aquest nivell, per tant, amb la paraula albercoc. Albercoc. A-L-B-E-R-C-O-C. Molt bé. Uh! Ja veieu que avui tenim força, força nivell entre els nostres concursants. Els tenim a tots tres, un per banda, tres per banda, tres per banda. Comodins encara estan eh, sense uh, intactes, estan aquí sense cap d'ells abaixat. I això vol dir que aquests dos primers dos nivells ens donen molta puntuació i encara volem més punts, i ho aconseguirem amb la prova que ve ara, l'embarbussament. Doncs molt bé, l'embarbussament ja sabeu que és una prova que el que ens dona la possibilitat és d'aconseguir 25 punts en cadascun dels equips. Aquí hi ha l'embarbussament que haurà de defensar aquest equip, haureu de decidir qui dels tres llegeix i intentar no embarbussar-se. D'acord? Doncs comencem Aquí, mentre esteu mirant, recordar-vos a tots vosaltres que aquí al davant el que tenim són premis dels nostres patrocinadors, eh? de la marca Positivo, que ens regala una sèrie d'articles de les seves botigues, i també la marca Bas amb les seves motxilles, que al final, quan arribem a les últimes eliminatòries, els finalistes tindran aquests premis. També eh, un dels nostres patrocinadors és el Museu de la Ciència i de la Tècnica d'aquí de Terrassa, de Catalunya, però està ubicat aquí a Terrassa. Doncs molt bé, ho teniu clar? Sí. Max, doncs, escolta, jo. quan vulguis, llegeixes. Quan et creus que et crec, no et crec, i quan et crec, et creus que no et crec. Ximplet. Anem-hi, Molt bé! Molt bé, molt bé, molt bé. El que m'ha agradat, Max, és aquesta mena de ball que has fet, eh? M'ha agradat, m'ha agradat ha molt, m ha, m ha, m ha, molt ha estat sí, força ha bé. Doncs. Aquí farem el mateix procediment. Jo us passaré l'embarbussament, us el mireu amb tranquil·litat sabeu que teniu 25 punts més en el vostre marcador, vosaltres a casa sabeu que teniu una aplicació del Pica Lletres, que és la que us podeu baixar i podeu jugar amb nosaltres des de casa, i aquí, doncs, decidir qui serà la persona que llegirà, sí. serà l'Adri? Doncs, Adri, quan tu vulguis. <coughs> Tinc tanta tinta taronja al teu tinter que un xic de tinta taronja va ser. Aviam. Molt bé, Adri. <coughs> Ho has fet molt bé. 25 punts que també pugen en el marcador del grup que tinc aquí a la meva esquerra. I nosaltres, camina que caminaràs, anirem cap al nivell 3. Wow. I el nivell 3 ens dona 30 punts per paraula ben lletrejada. Això vol dir paraules amb un màxim de 10 lletres, vers amb infinitius i continuem sense tenir homòfons. Lali, la teva primera paraula del nivell 3 és jeroglífic. Jeroglífic. G, E... Incorrecte, aquesta paraula s'escriu amb J. Jeroglífic no comença per G i comença per sot, per J. Mira, Lali, mira el que faig, et trec l'estic, això vol dir que no, només vol dir que no pots eh, tenir més vides, però vol dir que continua jugant, eh? No passa res. Adri, paraula del nivell 3 per tu. És aquesta, feminista. La pots repetir? Sí. Feminista. F-E-M-I-N-I-S-T-A. Molt bé, Adri. La paraula que defensa en Max en aquest nivell tercer és equivalent. E, Q, U, I, B, A, L, E, N, T. Molt ah, bé. No. La, la... L'has escrit, eh? Veig que l'has escrit aquí al damunt de la taula. <laughs> Molt bé. <laughs> doncs punts per vosaltres. Nadine, vaig a per tu amb la teva paraula. Dispensador. Dispensador. D-I-S-P-E-N-S-A-D-O-R. Molt a bé. Molt bé, Nadine. Vinga, acabem el tercer nivell en aquest grup. I ho fa l'Esther amb la paraula... Arbaquina. Pots tornar a repetir? Sí. Arbaquina. Arbaquina. A, R, R... Arbequina. Incorrecte, aquesta paraula es qui, amb una R i una B. Arbequina. Sí, arbaquina, davant de B, dues R hauria quedat d'aquella manera. Uh, molt bé, tu mateixa ja ho has fet, has baixat l'estic, que vol dir que perds la vida que tenies, la salvació, i continues jugant. Meritxell, vinc a per tu amb l'última paraula del nivell 3. Facilitació. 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 F-A-C-I-L-I-T-A-C-I-O amb accent tancat. Molt bé. Oh! <tots> doncs la cosa la cosa continua igual, amb els tres concursants per cadascun dels equips, que són el, on havien de ser-hi, que és el ben, ben drets. Alguns han perdut alguna vida, però no passa res perquè ens permet jugar. I ens permet jugar amb una prova que ens agrada, que es diu el Barbarisme Intrus. Molt bé. Molt bé. Molt bé. I el barbarisme intrus ja sabeu que jo donaré tres paraules de les quals una és incorrecta i es tracta de que eh, l'heu de veure, l'heu d'ubicar, l'heu de detectar. I en aquest sentit teniu un pulsador aquí al davant i en el moment en què la tingueu clara, premeu el pulsador, s'encendrà el llum i us donarà l'opció de resposta. Sí? Atenció perquè eh, també hi ha efecte rebot. Si l'equip no l'encerta, l'altre equip té l'opció d'acumular els 25 punts. Doncs som-hi. Les tres primeres paraules que us dic són... Màrmol, finolis, guerrilla. El Max ha anat directe um, a la barraca. Màrmol. Vosaltres dieu màrmol. Sí. No... Màrmol? Mm, màrmol. Aviam què diu el jurat. Vinga. Marmol, és sí. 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 És correcte, és correcte. Com, com diríem màrmol en, en català? Marbre. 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 Diríeu marbre, no? Sí. Doncs escoltem el jurat. Efectivament, en català, de la roca calcària, blanca, negra o de diversos colors. I fàcil de polir, en diem marbre i no màrmol. Molt bé, facileta. Doncs 25 punts que pugen en el marcador de l'escola Tau Grup B i nosaltres llancem tres paraules més. Una sèrie de tres paraules, que és aquesta. Peso, rotulador, revanxa. Peso, rotulador, revanxa. Molt bé. Peso. Peso. Eh? Doncs la Meritxell diu peso, i a més ho ha dit amb molta fermesa. Eh, és un barbarisme intrus, peso? Doncs no, oh. peso és la moneda que fan servir a Mèxic, per exemple. No és aquesta, afecta rebot, per tant, teniu la possibilitat de o rotulador o revanxa. Revanxa. Espera. No, no. El silenci el demanem al públic, sisplau. No no teniu dues opcions, sí, sí. rotulador o revanxa. Rotulador. És... Rotulador o revanxa. Necessito una rotulador. resposta. No Retolador. Vinga. Rotulador. De vegades les trobles més comuns poden ser les més... Sí, és rotulador. Oh, sí, pues... Què, digues. Rotulador. Vosaltres dieu rotulador. Com diríeu rotulador en català? Retulador. No, Canviaríeu una lletra, retolador. Retolador. no? Anem a veure què diu el jurat. <susurra> doncs no, rotulador no és cap barbarisme en aquest cas. En aquest cas el barbarisme es trobava barrera l'opció C, revanxa i és que en català, de l'acció de revenjar-se en diem revenja. Revenja, no revanxa. eh? No sé. Doncs, escolta, no passa res perquè continuem jugant. L'única cosa és que abans de fer-ho, el que volem és que el nostre jurat ens digui, ens faci un recompte de puntuació. Fem-ho, doncs. El grup B de l'escola Tau de Sant Cugat del Vallès ha aconseguit sumar fins ara 170 punts. Aplaudim 170 punts. I el grup A de l'Institut Gorgs de Cerdanyola del Vallès n'ha aconseguit sumar 205. 205 punts. Vinga, tenim algunes proves fetes, també alguns nivells eh, que ja hem acabat, però encara queden els nivells i les proves més interessants. Interessants perquè donen molta puntuació. Doncs avancem i ho fem anant cap al nivell 4. I el nivell 4 ens dona la possibilitat d'aconseguir 40 punts per paraula ben lletrejada amb un màxim de 12 lletres, vers amb infinitiu, més formes conjugades, homòfons, cultismes, diaires i esguionets, ja veieu que aquí la cosa es complica, i teniu la possibilitat, si voleu, si la paraula no l'acabeu de veure clara, de demanar-me ajuda, que jo us eh, diré la definició. Sí? Doncs comencem, Lali, vaig cap a tu un altre cop, i la paraula que et llenço és procediment. Procediment. P, R, O, C, E, D, I, M, E, N, T. Molt bé. 40 punts més que pugen al marcador. Vaig cap a l'Adri. Adri, la teva paraula del nivell 4 és definitives. Definitives. D, E, F, I, N, I, T, I, B, a, M... És que no me'n recordo. I incorrecte, t'has fet un embolic. Després de la B baixa hi va simplement una E i una S. Definitives, és plural. Definitives amb a amb E. És que ja he pensat definitivament. Mal, no passa res. Aplaudim-lo, aplaudim-lo. L'única cosa que haurem de fer és baixar-te l'estí, que vol dir que has perdut una la primera vida, l'única vida que tens, val? i continuem jugant. Max, la teva paraula del nivell 4 és aquesta. Picabaralles. No em miris amb aquesta cara que jo no tinc vale. la culpa de veure... De... Fica de... baralles. Fica baralles. Vale. P -i... Espera, digues la paraula primer. Fica baralles. P-I-C-A-B-A-R-A-L-L-E-S. Fica baralles. Molt bé, molt bé, molt bé. Nadine, paraula sí. nivell 4, aquí la tens. Desmaquilleu. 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 D-E-S-M-A-Q-U-E... -E. Incorrecte, okay. aquesta vocal és una I i no pas una E. Desmaqui, no desmaquelleu, Val. Molt bé, tu soleta ho has fet, has baixat l'estic, no passa res, continuem jugant, i ho fem amb l’Ester que la tenim allà al fons. Sí. Esther, la teva paraula d'aquest quart nivell és... Descar des, perdona, que uh, soc jo, eh, que ara li, li bé, és descàrregues. Des, descàrregues. Descàrregues. D, E, S, C, A, amb accent, R, R, E, G, U, E, S. Molt bé, fantàstic. Oh! I l'última, l'última paraula d'aquest nivell 4, Meritxell, doncs és aquesta. Especialista. Especialista. E, S, P, E, C, I, L, I. Incorrecte, t'has menjat una A entre la I i la L. Mmm, els nervis a vegades es fan aquestes petites coses. Ella es baixa també l'estic, no passa res, continuem jugant, l'aplaudim, l'aplaudim, l'aplaudim. I hem superat el nivell 4 amb escreix, perquè mireu, 3 per un costat, 3 per un altre. És veritat que vides en queden poques, només en queda una, la d'en Max, però és igual, no, no passa res, perquè ens n'anem en amb una prova que ens donarà puntuació, ja ho veureu. La definició amagada. La definició amagada, paraula que us diré a vosaltres i també després a vosaltres, amb tres definicions, només una és la correcta i l'heu d'intentar detectar, identificar. Sí? Atenció també allà a l'orella, perquè si ells s'equivoquen, eh, teniu l'efecte rebot. Sí? Doncs comencem. Paraula per vosaltres és aquesta. Atenció, eh? Colors. Sense la R, eh? Final. Ah. Colors. Sí? Colors pot ser persona que destaca en alguna cosa, persona llaminera, persona que no toca de peus a terra. Colors, persona que destaca en alguna cosa, persona llaminera, persona que no toca de peus a terra. No sé. Aneu parlant, vosaltres? A casa també? Aneu pensant no què pot ser un colors? Pots tornar a repetir Sí, tantes vegades com vulguis. Colors, persona que destaca en alguna cosa, persona llaminera, persona que no toca de peus a terra. A, B, C. I ens heu de dir una resposta. Vosaltres penseu que... Ah. Colors és... una persona que destaca en alguna cosa. Sí. Uh, és una persona que destaca en alguna cosa, senyor Jurat, un colors? Un ah. Efectivament, ho és, ho és. Per tant, acumuleu 25 punts en, la vostra, en el vostre marcador, i ara ens n'anem cap a l'altra banda. La paraula, la definició amagada, amb aquesta paraula que heu d'intentar trobar, és... Tiravec. Tirabec és la paraula. I un tirabec pot ser caçador d'ocells, o pot ser joc antic de carrer, o també podria ser tipus de pèsol allargat. Caçador d'ocells, joc antic de carrer, tipus de pèsol allargat. Tirabec. Tirabec. Vosaltres que esteu al sofà de casa amb les crispetes segur que ho esteu parlant i ho sabeu, segur. I a part també us podeu descarregar la nostra aplicació, la del Picalletes. Què, Nadine, Maritxell, Adri? Em, la B. La B, vosaltres dieu que és un joc antic de carrer. Tiravec és un joc antic de carrer? Gran jurat? No, aquesta resposta no és correcta. Rebot. Tenim-la al rebot. Us quedaria encara caçador d'ocells o tipus de pèsol allargat? Cassador sí. caçador d'ocells o tipus de pèsol allargat. Sí. Sí. La C, un tipus de pèsol allargat. Doncs comprovem-ho. <fixi> oh! Ho teniu, ho havíeu escoltat en algun lloc, No, però la A era massa òbvia. La A ah, era massa òbvia, no? No. Tira bec, ocell, tira bec... Es nota no. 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 que l'havíeu posat per... Cadascú té la seva lògica, escolta, tu. Però la, la qüestió és que acabeu d'acumular 25 punts més en el vostre marcador. I 25 més 25 són 50, que se'n van cap allà. Vosaltres, en aquesta prova, no n'heu no tingut cap. Però encara queda l'última prova, l'últim nivell, que és aquest, que és el nivell 5. I el nivell 5 ens dona la possibilitat d'aconseguir 100 punts per paraula ben lletrejada. 100 punts són molts punts. A partir de 13 lletres, les paraules, vers amb infinitiu, més formes conjugades, homòfons, manlleus, cultismes... Aquí també una mica de tot i amb la possibilitat d'ajudar. Vinga, que encara els tenim a tots els concursants drets i la Lali comença amb la paraula provocativament. Provocativament. p r o v o c i v a m e n t a, T, I, B, baixa, A, M, E, N, T. Eh? Oh! Lliscant al final del temps ha anat, però molt bé, molt bé. Sí? Vinga, Adri, per tu la paraula d'aquest nivell 5 <coughs> és maturrangues. Maturrangues. m a t o r r Incorrecte, aquesta vocal és una U i no pas una O. Matur. rangues és amb U, no pas amb O. Et convido que seguis amb aquest aplaudiment. Ho estem molt bé. I continuem i ho fem amb en Max, que el tenim en aquesta banda d'aquí preparat per rebre aquesta paraula, que és sociolingüística. Sociolingüística. s o c i o l i n g i i U amb dièresi, -er I amb accent, S-T-I-C-A. Molt bé, molt bé. Ell s'ho fa tot, ell s'aplaudeix, ell És fantàstic, aquest noi. Eh? Nadine, paraula per tu. Atenció a la paraula. Immaterialització. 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 Un moment, Escolta'm bé a mi, eh? Ah, sí. Immaterialització. Immater immaterialització. Immaterialització. Torna-la a dir, sisplau. Immaterialització. Mira. Immaterialització. Era un petit matís que hi havia aquí, eh? Vale, ja. Escolta el matís. Immaterialització. Immaterialització. Endavant. I-M-M-A-T... R, I... Ah. incorrecte, has dit T, R, i aquí al mig hi va una E. T has descuidat la vocal, que és per fer la T, eh? T, E. Eh? No passa res, ella mateix, la Nadine, ja sap que com que no té com doncs ha de seure, ja ho ha fet, amb l'aplaudiment que li toca, i ens n'anem, en ens en anem cap a l'Ester. Esther, Vinga, ja veieu que aquestes paraules del nivell 5 són paraules una mica més compromeses, una mica més eh, dificultoses, no passa res. Som-hi, Ester, paraula. Pressuposicions. Pots donar a repetir? Sí, i tant, perquè ets tu, eh? <laughs> eh? Pressuposicions. Vinga, et toca a tu, digues la paraula. Pressuposicions. P, R, E, -S, S, S, U, P, O, C, I, i, correcte, t'has menjat una síl·laba formada per les lletres S-I. Tu has fet preso-pu i aquí has ficat una C i era una S. Preso-pu-si-si. Sí. No, ho veus, no? No passa res. Està... Aplaudim-la perquè dir. Està... Se'n va, seu. I ens queda l'última la... paraula del programa i també del nivell. Al revés, del nivell i després serà el programa. Amb aquesta, atenció. La Meritxell... Val? és col·lectivament. Col·lectivament. Pots tornar a repetir? Sí, te la repeteixo. Escolta, hi ha un matís. Sí. Col·lectivament. Som-hi. Col·lectivament. C-O-L llaminada E-T-I. Incorrecte, t'has menjat una C abans d'aquesta T. Anaves molt bé, havies vist la L llaminada, però et faltava, et faltava aquí una lletra. Val? Uh, no cal que seguis perquè acabem programa. Aplaudim-la per això. <laughs> Convidem a la Nadine a que s'aixequi. Adri, també aixeca't. I us aixequeu també, Max i Esther. Molt bé. Ja veieu que hem arribat al nivell 5, la cosa més complicada en aquest nivell, però nosaltres ara el que ens interessa molt saber és quants punts ha aconseguit Escola Tau, grup B, i quants punts Institut Gors, grup A. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. D'una banda, el grup B de l'Escola Tau de Sant Cugat del Vallès ha aconseguit sumar 540 punts. I de l'altra banda, el grup A de l'Institut Gorgs de Cerdanyola del Vallès n'ha aconseguit sumar 205. 205 punts. Doncs ara volem saber si amb aquestes puntuacions tenim entrada o no tenim entrada en el nostre picarrànquing final. El nostre pica rànquing queda configurat de la següent manera. En quarta posició, l'Escola Nuestra Senyora de Montserrat de Rubí, amb 575 punts. En tercera posició, l'Institut Camp Planes B, el grup B de Barberà del Vallès, amb 585 punts. En segona posició, el Col·legi Vieró de Sant Cugat, amb 585 punts també. I en primera posició, l'Institut Les Eimerigues de Terrassa, amb 635 punts. Aplaudim-los, aquests centres educatius. Doncs molt bé, eh, nosaltres avancem i avancem cap al final del programa i ens queden poquetes coses que dir-vos. La primera és agrair a la Lali, al Max, a l'Ester, el llum que tenim encès també a l'escola de l'escola Tau, amb el grup B, gràcies per haver vingut, també els companys que els heu acompanyat i als, els professors, i a l'Adri, la Nadine, la Meritxell, de l'Institut Gos, grup A, ja rebrem el grup B, aviam com, com ho fan ells també, d'acord? I també els companys de l'Institut i els professors. I a tots vosaltres des de casa dir-vos que ja veieu eh, quina és la nostra obsessió i és que cada vegada trepitgem bé les lletres i trepitgem bé la nostra llengua. És la que ens agrada, és la que volem defensar des d'aquí, des del nostre programa. Programa. Ens veurem amb en una propera edició del Pica Lletres. Us esperem a tots. Que vagi bé. Adéu, adéu. Ah! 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 Vas. Positivo i el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Si canvies el focus de les coses, sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. It's like